La cigüeña dijo sí. Un alto en el camino. La revoltosa. El divino impaciente. Don José Pepe y Pepito. Ha entrado una mujer. El soldado de San Marcial. Juicio de un gran sinvergüenza. La educación de los padres. Fem la innocentà. Quan era el 28 de desembre fem la innocentà. Y Sarsueles. La verbena de la Paloma. Tabernera del Puerto. Morena Clara, que també fem algunes sarsueletes. Y cantaba yo, en el pianet. Se posaba el señor Molins en el pianet y una servidora cantaba. Les persones volen contar històries. Ho necessiten. Històries que s'ubiquen en un context, en un lloc, en un temps. Per això, mai faltaran les representacions teatrals. Així ha sigut sempre i així ho seguirà sent. Des de 1911, les dones i els homes de Quart de Poblet han pogut assistir a esta ancestral cerimònia on s'expressen els sentiments d'una comunitat enfront d'eixe altar que és l'escenari. Des de la foscor de la platea, l'espectador pot escoltar, contemplar i emocionar-se. En cada cita amb les arts escèniques, el públic pot recrear-se amb allò que es representa. Amb una arquitectura modernista impregnada de l'esperit de les velles corrales de comèdies del segle d'or espanyol, el teatret acollí les inquietuds culturals dels aficionats a la música i al teatre. El discórrer dels anys anà modificant la seva fisonomia. Els intèrprets s'esforçaven per captar l'atenció dels espectadors i aconseguir trencar la possible separació entre l'escenari i el públic. Desde que era nano, molt xicotet, sempre volia ser actor. I esta era una possibilitat de pujar-se en l'escenari. I érem uns quants, així. José Elías, que además era el jefe local de la Organizació Juvenil Espanyola, i 4 locos més, que érem uns crios, pues volíem fer teatre, no? Se ho passaven bomba. Casi tots érem una família. Jo, per lo menos. Els meus germans, Matías, tios, cosins, jo érem una família tots. Recordo que ens canviaven per una porta que era més tapiada, així al costat. Recordo que aquell espai va ser molt inspirador per a nosaltres. Així fèrem durant un parell de dies este muntatge i és un gran record. Per a mi és el que jo conte del Teatre del Casino de Quart. Però va ser meravellós, no? Perquè se passaven hores i hores així dins, varen fer des de vestuari, escenografia i ciència per la gent i pel que representava, no? 2 anys de treball, era una miqueta el primer projecte gran de l'Esglai Teatre i va ser així en l'antic Teatre del Casino de Quart. Les escoles de teatre tenen això. Tu no eres conscient fins a quin punt això te va calant per dins. Ja quan te vols donar compte ja estàs enganxat. Aleshores, jo penso que els actors que poden vindre d'escoles municipals o que han passat per associacions culturals d'aquestes característiques saben molt bé enfrontar-se a un treball en equip, a un treball sense esperar res a canvi, sinó fent-lo per la pura vocació de passar-t'ho bé i ja està. I disfrutar, i ja està. Bueno, ahí teníem aquestes imatges que corresponen a un documental de l'antic teatret del Casino de Quart de Poblet, que bueno, tota una història que ha aconseguit el premi al millor documental en el Festival de Quartmetratges de Quart, i així tinc a gran part dels seus responsables. Molt bona nit. Bueno, tinc a Juan Carlos Fita, que és el director. També tenim a Isi González, que ha sigut el responsable de la postproducció. Hola, bona nit. I a 2 de les participants, Lolita García i Marta Xiner, que ens han contat a través de les seues veus la història d'aquest teatre, amb molts companys, perquè crec que ha sigut moltíssima la gent que ha participat. Juan Carlos, ¿cuánta gente? Pues creo que 12 entrevistados ha sido. Y luego un montón de gente que ha colaborado dejándonos sus fotografías y todo eso. Pero 12 han sido los entrevistados. Muy bien. Bueno, primero que nada, tengo que daros la enhorabuena, ¿no?, por ese premio. Gracias. ¿Cómo fue? ¿Esperabais recibir el premio a mejor documental? Pues hombre, siempre hace mucha ilusión que te premien en cualquier concurso, pero si encima es en tu pueblo y que tratando un tema local como era esto, pues hizo muchísima ilusión. Estamos muy contentos, sí, sí. ¿Cómo nace la idea de hacer un documental sobre este edificio?
hace 2 años, bueno, sí, en el 2010, fue el centenario del edificio y coincidió con que hubo una reforma integral del edificio y bueno, se me ocurrió la idea de por qué no recordar cómo era antiguamente ese teatro y ver un poco, a ver qué es lo que la gente había sentido interpretando allí sus obras de teatro, los músicos sus obras de música, y me apetecía eso, contar un poco sobre todo lo que sentía la gente, ya no tanto la parte del edificio, sino las personas que habían pasado por allí. Y un poco tirando el hilo, pues fuimos encontrando a gente muy mayor y luego recorriendo todas las generaciones hasta la generación más joven que había pisado ese antiguo teatro del Casino, hasta la reforma, claro. Molt bé. Tirando ese hilo encontraste a gente como Lolita o como Marta, que bueno, Lolita, imagine que moltes hores hauràs passat ahí dins d'aquest teatre, no? Moltíssimes, carinyo. Bueno, i què te pare el projecte quan te digueren, ai, mira, anem a fer això? Tu vindries i mos contaries. De moment jo no creia que era el que era, però a mi me demanaren este favor, estos amics, i jo, com els aprecio molt, i no faltava més, jo dic, allà on vulgueu vaig jo, i m'han dut per on han volgut, i han fet de mi el que els ha donat la gana, què te pareix a tu? Bueno, i ara que una vegada has vist el documental acabat, què te sembla? Pues que està molt bé, molt, estic molt recontenta de tot, de veres, i d'ells que són fenomenals. Quins records tens tu quan te diuen el teatre del Casino? Ai, mare meva. Als 7 anys ja estava dalt de l'escenari, en 7 anys, que feien l'educació de los padres, i ja una xiqueta, allí estava jo, que feien no sé què, no sé quantos, i allí estava jo, i sempre estava allí dalt, hasta la fecha, reina, i tinc 92 anys, i l'any passat em caig aquí al teatre, engany ha dit, s'ha acabat, ja no isc més. Sí que no us passes això, dic que no. Ai, no, avui ho seria més, no. Bueno, i també hi ha altra gent, com és el cas de Marta, que ha passat per ahí i que ha decidit que això fora la seva carrera professional. A tu què et sembla un projecte com este? La veritat és que quan em van cridar i em van parlar del projecte jo no sabia molt bé què anava a ser. Quan me passaren un poquet la proposta de en quina línia anaven a treballar i després vaig anar a fer el dia de treball, que vam coincidir, me'n recorde. A mi me resulta un lloc molt entranyable, perquè jo visc a Quart, he crescut allí, i recordar com era aquest teatre, que a tots els que hem passat per allí, els canvis mai estem molt acostumats als canvis, es costen un poc. Veure tot això era com, ostres, què va ser del teatre? Perquè a més a Quart les obres de teatre es feien allí sempre. Mai no estava a l'auditori, ara existís l'Auditori Molí de Vila, però tots els que hem participat de totes les activitats artístiques del poble, el nostre referent era el teatre del Casino. Aleshores, el que es farà un projecte parlant d'això en molts professionals o molta gent, com així està la senyora actriu. Que han sigut aficionats, que han decidit que aquesta fos la seva carrera professional. Músics també apareixen en el... Molts músics, que a més jo he vist a tots, de manera quan cantaven el cor, estava dirigint Isidro i dirigia el tal, i de sobte ho veus allí a tota la gent i és com, ostres, ja mires així i fas pues no passa per així. Bueno, imagina que durant el festival se projectaria el documental ahí en Quart. Y bueno, como es un tema muy proper a la gente, ¿quiénes han sido las reacciones de...? Bueno, parece ser que gustó. Hubo aplausos cuando acabó y eso es buena señal. Y bueno, convocamos a toda la gente que pudimos, porque la hora de proyección no era la mejor del mundo, pero casi estaba la sala llena. Y bueno, yo creo que a la gente le gustó. Y luego, pues cuando nos dieron el premio, pues todos fueron felicitaciones y yo creo que la gente estaba contenta con cómo había quedado. Muy bien. Bueno, y si tú no eres actor, no has intervingut en este documental parlant, però has fet molta feina. Estàvem mirant ara unes imatges del treball que has fet tu, que ha sigut la postproducció. Un poc donar una bona forma a este documental. Ens contes una miqueta quin ha sigut el teu paper. Juan Carlos i jo treballem junts i me va demanar fer alguna coseta perquè volia posar fotos i si les fotos les graves mai ixen igual que si les poses de mentira. Entonces lo que van fer és gravar les cartolines buides i acoplar les fotos a la imatge, que és, bueno, moltes voltes la postproducció no són explosions només, ni són coses que passen de llarg i no te dones compte, i això va ser. Bueno, i el plano del final que van fer ahí, una recreació del casino tornant a eixir ahí de la ultratumba, no? Molt bé. Imagina que, bueno, no sé, però se li ha volgut donar amb tot això aquest punt a lo millor de nostàlgia, no? A part de contar un poc tot el que ha sigut la vida de l'antic teatre del Casino, amb totes aquestes coses també se li donava el punt de tendresa, no? Sí, com reviure, no? Com tornar a
I tornar a viure. I ho ha aconseguit? Vosaltres quan heu vist? Jo crec que sí. Jo no vaig tindre el gust de veure-lo en el Festival de Curtmetratges, l'he vist en ma casa, i sí que té esta cosa nostàlgica, esta barreja de la gent més jove i la gent més major, de les històries de cadascú té les seues històries viscudes allí, sobretot està tot contat allí dins, i té, per a tots els que hem conegut el que era el Teatre del Casino, el que és ara, a mi m'ho transmitís completament, esta cosa nostàlgica, esta cosa de... Ai... A mi sí, a mi el cor me'l feu un poquitiu tendre, o sigui que... Tu també, Lolita? A mi? A mi me mataron. Tu ploraràs i tot. Quan vaig veure el casino i el teatre. Mare, jo que me pensava que era meu i resulta que me l'han furtat. Sí, no m'ha agradat gent el que han fet, sí. I que me perdoni que siga, però que no. Jo el que tinc que dir ho dic i s'ha acabat. Bueno, però almenys documentals com este rememoren una bona eixa època del teatre. Valia la pena, entonces hiciem, però érem aficionats tots, com una família, quasi una família en Quart, veritat, quasi tots. I, sin embargo, estaven tan compenetrats que sense dir-se res ja sabíem el que teníem que fer. I el que hacía, pero ya todo bien. Claro que sí. Bueno, Juan Carlos, ¿cómo ha sido todo este trabajo de embastar todo este proyecto? ¿Cuánto tiempo habéis invertido? Pues hace 2 años fue cuando empezamos con las primeras... ¿Hace 2 años? Sí, prácticamente. Empezamos con las primeras entrevistas. Y claro, nos tuvimos que adaptar a las agendas también de todos los... Claro, porque hay gente muy diferente. Claro, hay gente que incluso no vive en Quart, entonces había que adaptarse a ellos. Y luego cuando ya recopilas toda esa información, consiste en sacar de ahí los famosos cortes de voz y elegir los momentos adecuados de cada uno y armar ese puzzle. Esa es la parte más complicada. Y luego, pues luego sí le queríamos dar un look más cinematográfico, más trabajado, y por eso hicimos que la postproducción fuese más cuidada de lo que es habitualmente en un documental. Cuidar mucho la fotografía, grabábamos a 3 cámaras, son cosas que no es lo normal en un documental sencillo, era un poco más. Y ya que era para el pueblo y yo soy de Quart, pues me apetecía dar ese puntito más que yo creo que se merecía la historia, vamos. O sigui que si t'han donat feina, no?, per a després, en tot aquest treball que havien gravat, has tingut feina. Sí. Bueno, però imagina que el resultat també gratificant per a vosaltres, sí, no? Sí, ha sigut molt divertit fer, perquè sempre fer efectes i coses sempre és molt divertit. I ha sigut un treball molt gratificant. Jo soc músic, també vaig tocar en la banda del meu poble, no soc de Quart, però sé perfectament a lo que se refereix esta gent quan parla del teatre del seu poble i créixer ahí de xicotet ja rulant entre la gent i tot això. És molt bonic, la veritat és que és molt bonic. I per a fer la selecció de tota la gent que ha participat, com ho fareu? Perquè n'hi ha tants professors que formaren part de l'escola de teatre, com músics... Sí, en un principio teníamos varias personas muy claras, pero luego es eso, tirar del hilo, darte cuenta de que la escuela de teatro de Quart tuvo varios profesores y que todos ellos, o muchos, tienen carreras profesionales muy interesantes, como Inma Sancho, Ramón Moreno, Carles Alberola. Luego, pues gente como Marta Chiner y Manolo Maestro, que ya son famosos en lo que han dicho en el Star System, ¿no? Y luego... Valenciano. Sí. Y luego, pues, buscamos una representación de 2 de los músicos, los más emblemáticos, creo yo, de cada una de las bandas, que son Isidro Coy y Leandro Perpiñán, de las 2 bandas del pueblo. Y luego ya quiero recalcar que también contamos con la voz en off de Juli Cantó, que fue todo un lujazo, ¿sabes? Que le dona ahí ese empaque. Claro, era el punto teatral que creo que la historia se merecía. Entonces, esa es la gente que participa. Y ya te digo, la selección fue un poco eso, tirar un poco pues este también está ahí. Y luego Pepe Sancho, que es una persona que es de Manises, pero que inició su carrera en Quart. Y eso, pues... y que tenerlo ahí fue todo un lujo, vamos. Imagino que se aportarían mucha documentación, ¿no? Sí. Aparte de las fotos que salen, imagino que se quedarían muchísimas más fuera, ¿no? Que todos irían con En un principio teníamos 4 fotos. y por eso fue la decisión de, rodemos con muchas cámaras, que no tenemos casi material, no tenemos, tampoco el teatro como tal no existía, no podíamos hacer ninguna recreación. Pero nos hemos encontrado con cerca de 500 fotografías. La gente ha aportado, yo también tengo, claro, de sus archivos personales, y te encuentras fotos muy chulas que no puedes ponerlas todas, pero bueno, nos sirvió también para documentarnos. I per als que participareu, imagino que també molt interessant després veure el resultat i veure què dia cada persona del teatre, no? Tots estar parlant de lo mateix, però cadascú des del seu punt de vista. A mi em va passar quan el vaig veure, després de veure, perquè jo en Ramon vaig estar en l'Escola Municipal de Silla.
En Imma he treballat en ella, en Carles el mateix, o sigui que hem anat coincidint i cadascú, en quart jo no he coincidit realment amb Manolo, hem treballat junts, però quan veus cadascú el que va contant, coses que van contant que te van encaixant, és com van encaixant. La gent més major la conec del poble de tota la vida, jo me recordo d'anar a veure teatre a les de la Figa Seca i als de tal i des de no sé què, aquestes coses de fa 1000 anys, i vas veient que al final tot té la mateixa direcció, no? Que és contar històries, que igual dona que siga gent amateur, que igual dona que siga gent professional, que igual dona, al remat estem tots ahí per algo. En realitat, i veure això és molt gratificant, és molt bonic. Molt bé. I Lolita, tu tant de teatre que has fet allí, no t'ha donat mai per ser actriu professional? No ha volgut venir No? mai. Jo en el meu poble era feliç. Feia el que volia i sempre estava bé. Però fora del quart jo no sé el que haguera fet. Sí, així fora, però en poblets el que passa, perquè entonces no era com ara. I jo volien que me dedicara al teatre, però mon pare en paz descanse digué que no. Ella sí, el que faça falta, però fora de sí no me deixa mai. I jo també, doncs també, no. I si allí a tota hora, fa 4 dies en Caixquí l'any passat, doncs m'encontrava bé, però si no, ho haguera enyorat. Quan dura este documental? 23? 23. Sí. Ha costat molt? Teníeu molt més de material o com ha sigut la...? Teníamos bastante más material, sí. Podía haber sido un largo, creo yo. Podría haber durado 1 hora. Pero creo que hay que saber meter la tijera y cortar cuando... Creo que las cosas así están bien. O sea, como lo hemos conseguido, o sea, conseguimos que el mensaje llegue, que emocione y ya está. Se pueden contar muchas más historias, había más anécdotas, pero yo creo que hemos cogido la esencia y ya con eso es suficiente. Y mi objetivo era hacer un corto, no tenía pensado en ningún momento hacer nada más largo, o sea que... Però bueno, ahí està l'arxivo, esas entrevistas se quedaran ahí. No sé si en un principi quan començareu el projecte, fa 2 anys, pensàveu que el resultat seria una cosa aixina o que teníeu en el cap, o ha sigut sobre la marxa quan se li ha anat donant forma? No sé, cuando te lo imaginas, o sea, yo creo que intentas ponerle ahí las imágenes y tal, pero luego surge, ¿no? En un principio yo el documental quería que no tuviese voz en off, quería que las propias entrevistados contasen la historia. Es lo que me gusta del cine documental, esos documentales que no hay voz en off. Pero me di cuenta que no hacía falta de alguna manera introducir, y luego pues eso, contar con Juli para que te ponga esa voz en off fue todo un lujo, y ahora me arrepiento de no haberlo pensado antes, ¿no? Pero no sé, yo creo que sí que he conseguido lo que tenía en mente. O sea, mi idea era hacer un documental y que tuviese un aspecto teatral y cinematográfico, no un documental de corte televisivo, sino algo más. També fores tu l'encarregat de treballar amb la veu de Juli? Sí, vaig fer el so també. Jo és que faig de tot. Imagina que sí, no? Se n'adonareu compte de seguida que li donava aquest punt de documental de teatre. Sí, la forma de locutar-lo també és molt aixina, no? I Juli té aquesta veu tan profunda, no? Tan aixina, que li queda prou bé, li queda molt bé. Molt bé. I bueno, ara ja per últim, què penseu fer amb el documental? Acabeu de rebre el premi i ara imagino que el voldreu moure, ¿no? Intentar moverlo por algún concurso más. Tenemos la limitación del idioma, es todo valenciano, yo no hablo valenciano, pero está todo en valenciano. Y claro, hay muchos festivales que nos gustaría llevarlo, pero yo que sé, Madrid y tal, es muy complicado, tienes que ir con subtítulos y tal, pero bueno, lo vamos a intentar mover todo lo que podamos. Y a ver si hay más suerte y yo veo algún premio más, pero vamos, la intención era hacer algo que es algo personal, el objetivo no es moverlo en festivales, es hacerlo i ja està, i que quede ahí. Molt bé, Xis, doncs enhorabona per aquest premi i moltíssimes gràcies per treure a la llum aquestes històries que amagava l'antic teatre de Quart, que va ser molt bé. Lolita, continúes aixina d'activa i de jove com tu sempre estàs. Desde luego, quan me quidren ja estic allí al mig, faltaria més. Te dic que en la coral encara estic, Molt no bé. me l'ha deixat tampoc. Per això estàs aixina, perquè no pares. Mentre es puga, avant. Clar que sí. Ja ho sé. Pues moltíssimes gràcies a tots i endavant amb aquests projectes. Gràcies. Gràcies. Vostès no se'n vagin perquè anem a fer una xicoteta pausa, però tornem de seguida. Fins ara.